l'Òscar primer. Sí que és, sí. Molt bé. Molt bé. Molt bé. Te'l veus quan gira? Te'l veus quan gira? Ah, que per avall ara. Sí, fa així. Nada per allà. Jo li he demanat a veure com m'anava, i m'ho ha dit. Li he demanat a veure com m'anava, i m'ho ha dit, diu, quan vaig tenir que fer un revolt, vaig putet i volta. I no hi és aquell, avui. Vinga, Marc! Vinga, Marc! Vinga, vinga! Molt bon. Aquest que va guanyat. Aquest que ha guanyat. Aquest que ha guanyat és la dona. Va, darrere ella, mira, és la segona. Aquesta és la segona. Aquesta és la segona. I aquesta és la tercera. Nana, a veure quan queda, Nana quedarà enrere. Aquí ja som i ara Nana vindrà més enrere, la quarta quedarà. Ara arribarà Nana. No, aquesta, la quarta, la quinta quedarà. No, sexta, la sèptima. Molt bé. Ai, vinga. Ai, que quedarà segur. Ella guanyat. Ella sí. Ara que ja ets la darrera volta, no ara? Ara ja ets la darrera volta, no? Molt bé! Sí!
qui ha guanyat o no. Ja han acabat, ja, no? Que ja han estat els primers, un pont. Vinga, molt bé, vinga, va. I quals van ser? Molt bé. Oh, bé! Bueno, no ha quedat el darrere, no, Òscar? N'hi ha molt darrere ell. Sí. Molt bé. Por dispatch 1-0